Ens hem de mobilitzar el dia 31 de març pel DIPDAP per la nostra llengua, perquè ho necessitem per moltes raons, perquè sabem que la llengua catalana és la música del nostre poble, però també no hem de descuidar, i potser serà una mica objectiu com a anàlisi, però no hem de descuidar que té una utilitat que va no més enllà, però que a més de ser la nostra família, és també una eina de futur. Una eina de futur per la feina, una eina de futur per desenvolupar empreses al sud, però també al nostre territori del nord que ho necessita molt. Doncs hem de venir tots, ens hem de mobilitzar perquè hi hagi molta gent el dia 31 de març a les 2 al peu del Castellet.